Venga. Bé, bon dia, benvinguts, gràcies per venir. Avui us volem presentar el nou entrenador per aquesta propera temporada, una temporada que esperem que sigui il·lusionant. I res, simplement donar la benvinguda al Marc García, agrair-li que hagi cregut en el nostre projecte. Des d'un bon principi nosaltres li vam transmetre la il·lusió en que fos l'entrenador del nostre equip, del nostre primer equip, i ell també ens va transmetre la seva il·lusió per ser-ho. Per tant, doncs, molt contents que estigui aquí, donar-li la benvinguda, desitjar-li tota la sort del món, perquè la seva sort serà la nostra sort i la sort de tots. Raúl? Sí, nada, pues un poco las palabras de Mar, presentar a Mar como nuevo entrenador de la temporada 24-25. La verdad que es un entrenador que se identifica mucho en la idea que tenemos como club, ¿vale? Un entrenador que a pesar de su juventud tiene mucha experiencia ya en el mundo del fútbol, 2 años como segundo entrenador en la categoría y 2 como primero, además trabajando con una línea de jugadores jóvenes, que es algo que nos gusta aquí en Lleida, una identidad en su modelo de juego muy parecida a lo que nosotros queremos seguir haciendo. Así que ese fue un poco los motivos de la decisión. Nos reunimos, la verdad que tuve muy buen feeling y a partir de ahí, como ha dicho Martón, la predisposición por su parte y de sus agentes fue total y el entendimiento fue bastante sencillo. Así que el protagonista es él, bienvenido Marc, y ahora ya lo que necesitéis. Hola, sí, sí. Marc, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Comencem pel principi, per com van aquestes negociacions, perquè va donar la sensació des de fora que va ser tot molt, molt ràpid. Entenc que convençut de venir aquí a Lleida i dir si hi ha l'oferta que et van plantejar. Sí, bueno, amb Raúl el conec de fa temps perquè som d'una zona propera i és valencià també, i havíem parlat a sovint de futbol. Sí, jo no tenia molt que pensar i crec que és molt evident que jo estic avui assentat per entrenar un dels equips grans de la categoria, que he dedicat temps durant aquest mes en saber la grandesa i la magnitud del club i som molt conscient d'on estic i, per tant, en el moment que va rebre la cridada, pues que vaig deixar de costar totes les altres coses que podien haver i em vaig centrar en intentar aplegar a un acord amb el club perquè pense que és el pas ideal per a mi i sincerament pense que també per al Lleida. Entenc que tens clar que és una passa endavant dins de la teva carrera i et faig una contrapregunta preparada per aquest nou repte aquí a Lleida. Sí, evidentment, sé que he pujat un escaló. Torno a repetir, soc molt conscient de la grandesa i de la magnitud del club a la categoria, perquè la grandesa d'un club no la marca l'econòmic, sinó la història, la massa social, que tot això no es compra en diners, i estic a un club que ho té, i per supost que soc conscient de tot el que hi ha i estic convençut que estic preparat, però no només que estic preparat, estic convençut que soc la persona ideal per aportar aquest projecte, per això m'he sentat aquí. Tinc 2 dies de front. Si pensara que no soc la persona indicada o que encara no estic preparat per a estar així, t'assegure que no estaria. Em comentava abans amb Raúl, Marc, que coincidiu una mica en la idea de com juguen els equips de Marc García o quina idea és la que vols transmetre que el teu equip proposi. Bueno, jo fins ara i en plantilles de menys recorregut a lo millor o de menys pressupost, sempre hem intentat ser equips molt protagonistes amb valor i intentar decidir nosaltres què passava en el partit i no esperar a lo que el partit portara. M'agrada tindre un equip que s'associa a partir del valor, que intenta defendre en bloc alt, que intenta ser protagonista, que intenta tindre el valor més que el rival i a més tindre-lo a camp contrari, però sí penso que la categoria o la clau de la competitivitat en la categoria està en que tingués un equip versàtil, en que sigues un equip capaç d'adaptar-se a moltes situacions i que tingués aquesta capacitat d'acceptació en moltes circumstàncies i en molts camps, perquè la clau d'aquesta categoria, i crec que és l'única en el futbol espanyol que passa, en la que pots estar una setmana jugant en un camp d'artificial i la següent jugant en un camp en un estadi de natural ple de gent. I si no eres capaç d'afrontar aquestes situacions o d'acceptar aquests contextes setmana a setmana, acabes patint moltíssim. Per tant,
i que no parega que estic esquivant la, la pregunta. Vull un equip protagonista, vull un equip que tingui el valor, vull un equip que així a Lleida siga molt ofensiu. Jo soc un apassionat del futbol ofensiu i que vaig a molt atacar, però sense perdre la perspectiva de la categoria en la que estem i, de, i dels partits que tenim que jugar on, on haurem de competir en altre tipus de futbol. L'has patit com a visitant el Camp d'Esports? No sé si també és un dels, dels al·licients, viure-ho com a, com a local. L'he patit i l'he gaudit, les dues coses, que el primer partit el vas guanyar aquí, el segon el vas perdre, i sí, evidentment és un al·licient i és un dels grans al·licients, no per a mi, per a tots els jugadors de la categoria. Quan crida el Lleida, el primer que fas és pensar què pot aplegar a passar si aconseguixes que al Camp d'Esports les coses vagin bé, i evidentment és molt il·lusionant això. Crec que tot el que aplega així, somia en veure, mira a la dreta, ve estar ahí les fotos, en veure el camp ple, en veure la gent il·lusionada, en veure la ciutat il·lusionada amb el seu equip. He parlat molt d'això en Raül, i bueno, és una de les nostres ambicions. S'està fent una plantilla pràcticament nova, no sé si això és un avantatge o un inconvenient per l'entrenador. Mai ho saps, mai ho saps, perquè torna a repetir, què és el meravellós del futbol, que pensar que el de darrere que està escrit té algun sentit és mentida. I m'explico per què. Vull dir, tindre molta gent de l'any anterior podria ser positiu perquè entre ells es coneixen, o no, perquè tenen algunes idees o alguns comportaments que a mi no m'agraden i podria ser perjudicial, i després tindre molta gent nova pot ser positiu, jo estic segur de que va a zero, perquè és gent que aplega molta il·lusió, que aplega en un moment professional i esportiu molt paregut al meu, i això tenim que aprofitar. Crec que la gent que aplega així a Lleida sap l'oportunitat que té i anem a intentar treure avantatge d'aquesta situació. Yo, para apostillar eso, mantenemos los mismos jugadores que el año pasado. O sea, si ahora es una plantilla nueva, el año pasado fue la misma. Al final creo que continúan 7, si no recuerdo mal, los mismos que esta temporada. Ya sabéis un poco las particularidades de la segunda red, no se puede hacer contrato a muchos años vista. Entonces la idea sí que es tener un bloque un poco fuerte. De hecho, mantenemos varios capitanes del año pasado, con Iñaki, Gampín, Óscar, Neide, más Cortijo, Cuadri y Musa, creo que no dejo a nadie, ¿vale? Entonces, más menos, pues es eso, si la plantilla se va a componer de 20, un tercio del año pasado prácticamente continúa. Pues más que nada porque no considero que sea una plantilla nueva, más que nada por dejarlo claro que es lo mismo que el año pasado. Y yo sí volía, si se me permite, apuntar algo d'això. Jo crec que Lleida, tant el club com l'afició, s'ha guanyat el privilegi de que estiguen així la gent que vulgui estar així. Crec que han de seguir els jugadors que vulguin estar així, i crec que l'al·licient dels jugadors ha de ser voler estar en un projecte com este. Si algun jugador, que algun el club ha intentat que seguira i no ha volgut seguir per lo que siga, perquè ambiciona altres coses, és totalment respectable. Però jo crec que Lleida, torno a repetir, el club que ha fet molt bé les coses en els últims anys, no he sigut protagonista jo d'això perquè no estava, i l'afició que s'ha tornat a reenganxar en el club, crec, i que ha tornat a vindre molt a sovint al canvi i amb molta quantia, crec que s'han guanyat que així estigui qui vulgui estar. I hi ha jugadors que no han volgut estar i no passa res, és totalment respectable. Hi ha jugadors com Campins que han tingut ofertes de més diners d'altres clubs i d'altres situacions i han triat este projecte perquè els plena de veritat, i jo crec que Lleida ha de tindre molta gent com Campins, i crec que això és el que ens farà créixer. Què li fa tancar en aquesta, que parlem de la plantilla, Marc o Raül, qui vulgui dels dos? Fa tempestes encara en temps, però passen una mica les prioritats a dia d'avui encara per reforçar-ho. Bueno, como sabéis, más o menos el tema defensivo lo tenemos, sí que es verdad que faltaría opciones en ataque. Estamos valorando esas opciones de pues, media punta interior o algún delantero más. Sí que es cierto que es ahí donde nos fijamos. También es verdad que estamos en la búsqueda también de un portero, y eso sería esas tres, cuatro piezas que nos faltaría. Así que es verdad, darle más herramientas en la zona de ataque a Marc, porque ahora mismo pues tenemos a Diego, a Unai, a Adriene y Fran Pérez, mínimo tener un par de piezas más o tres ahí y en la portería. Una cosa, Raúl, dos preguntas. Por una parte, ¿cómo está el tema de los jugadores que acaban el contrato, que todavía no han renovado, si se pueden dar ya por descartados? Y la segunda sería, este año hay más plazas para sub-23, tengo
condiciona de alguna manera o...? No, Xavi, nosotros el tema de los jugadores que faltan por saber su futuro, creo que en los próximos días ya podremos decir algo si es para bien o para mal. ¿Pero se está negociando o se puede dar por...? No, estamos en un punto que estamos valorando tanto ellos como nosotros, que es lo mejor. Yo creo que estamos a martes, a final de semana, como muy a tardar, sabremos si podrán continuar o no. Y luego, respecto a lo de las fichas, a nosotros realmente nos influye poco, porque la plantilla a nivel de jugadores queremos que sea de 20-21 todo lo más, por presupuesto, más que nada. Creo que es una medida positiva, pero que sobre todo beneficia a los filiales, que le va a dar más fondo de armario, o a los equipos que económicamente tengan más potencial. Nosotros, como ya os dije el año pasado, nos resulta más sencillo dividir un presupuesto entre 20 para poder optar a jugadores pues de más nivel, que eso lo tuviéramos que dividir entre 25, pero bueno, si aparece algo que calidad-precio nos pudiera interesar siendo sub-23, pues lo valoraremos con Mark y con Luis para ver qué es lo más interesante.